One day more, another day, another destiny, this never-ending road to Calvary. One Day More. Això és el que estaven acostumats a sentir molts espectadors. A partir d'aquest setembre, però, ho poden escoltar d'una altra manera. Sale el sol, hay un destino escrito para mí, es un calvario que no tiene fin. No puede haber peor prisión, van tras de mí, no habrá perdón. Sale el sol. No vivía sin tu amor. Està sonant Sale el sol, la peça que tanca el primer acte del musical Los Miserables, que s'ha instal·lat aquesta temporada al Barcelona Teatre Musical després de la seva estada a Madrid. Pasar la vida sin amarnos. Basat en la novel·la del francès Victor Hugo, i ara amb una escenografia inspirada en els seus dibuixos, el muntatge ha captivat més de 56 milions d'espectadors i s'ha fet a 38 països diferents i en 22 llengües. Ara és el torn d'Espanya, on ha arribat amb la renovada posada en escena en motiu dels 25 anys i amb bona crítica als diaris. Aquesta és l'aportació que ha fet el gènere, segons el llicenciat en interpretació a l'Institut del Teatre Antoni Font. Va fer una aportació important al gènere, que és que va acabar de consolidar que el pop entrés, les balades pop entressin a dins del gènere del teatre musical. Sueño aún que volverá y estoy con él toda la vida. Nosaltres vam poder entrevistar el director resident del musical, Víctor Conde, a finals del maig passat, quan se'n començaven a posar les entrades a la venda i es presentava el muntatge a Barcelona. Conde últimament havia dirigit Pegados, encara en cartell, i Crimen Perfecto. Amb ell van parlar dels elements que s'han introduït en el musical per aquest 25è aniversari, com ara els nous decorats. Soñé que huía de este infierno, he despertado, ya lo sé. Això és el que va contestar quan li demanàvem si era urgent fer una rentada de cara de l'escenografia, la traducció, el moviment escènic i l'orquestració de l'espectacle. Bueno, aviam, poses moltes coses dins de la mateixa pregunta. Algunes tenien més urgència que d'altres. En qualsevol cas, sí que és veritat que Miserables, amb una posada en escena magistral, als anys 80, sí que és veritat que, evidentment, tot avança i ara mateix jo crec que sí era necessària una revisió per apropar-la més al públic d'ara, saps? O sigui, una retallada de temps, una urgència amb la manera com s'explica la història, les cançons, com les relacions, l'edat dels personatges. S'ha fet un... No caiguem en l'error de pensar que només se li ha canviat l'escenografia i arranjaments musicals, sinó que el concepte és molt més fresc i en molts aspectes inclús més fidel a la novel·la del que era la producció original, no? En qualsevol cas, la producció original és una producció que porta 25 anys, que ja és un clàssic i no està mal, no?, de tant en tant doncs, fer unes revisions i jo crec que en aquest cas és molt correcte. I per què arriba ara la versió en espanyol i no pas després de l'èxit de Mamma Mia o La Bella i la Bèstia? Bueno, la versió, de fet, a Espanya ha sigut el primer país on ha vingut aquesta nova versió. O sigui, aquesta nova versió es va crear a Londres, de Londres va passar per París, però amb gira anglesa, vull dir, a la mateixa companyia anglesa, i el primer país on s'ha produït aquesta nova versió dels Miserables és precisament ha sigut Espanya, ha sigut Madrid. Aleshores, a partir d'aquí, doncs ja s'ha començat a estar en altres llocs del món. Així que en aquest cas hem pogut ser molt privilegiats, no?, amb això. Arriba a les Miserables, segurament perquè hi ha una generació sencera que ja no l'ha pogut veure. O sigui, aquesta funció es va estrenar fa, si no recordo malament, uns 18 anys, una cosa així, a Madrid, i des d'aleshores, clar, hi ha tota una generació nova que ha après a conèixer el musical
d'altra manera i que no coneix i que no ha tingut opció de veure Miserables. Doncs moltes gràcies, Víctor Conde, director de Los Miserables. Molt bé, gràcies a vosaltres.